Amics del Club del Vi, us presento aquest mes de maig el blanc, que seria el brutal blanc brisat. És un vi del 2016, allà del 2016, recordeu que ja estem al 2021, o sigui que té gran ampolla. Això és un vi de Terra Alta, d'acord? Que ens porten uns amics distribuïdors i que es fa amb un vi de la cooperativa d'allà d'Agrícola Corbera d'Ebre, que és una cooperativa de l'any 59 amb uns 50 socis, d'acord? Terra Alta, vins, garnatxa blanca, bàsicament, raïm garnatxa blanca. Els raïms d'aquesta zona són raïms, això estem parlant Terra Alta al sud, de Catalunya, zona una mica interior, clima continental, calor, poca pluja, vins de grau alcohòlic, vins madurs. Sí que és veritat que aquesta cooperativa aconsegueix tenir els vins bastant amb una acidesa bona, una bona frescor, en general. Particularment aquest vi. Això és un vi brisat. Què significa brisat? Que la fermentació es fa amb les pròpies pells. Pells, a vegades rapa, l'esport, les pepites, les llavors. I això li dona al vi molt més caràcter, molta més estructura, molta més potència, que és com tradicionalment s'han fet els vins blancs en aquesta zona. Això és un vi que aquests companys ens porten perquè diguéssim que aquesta cooperativa fa molt de vi i té coses. Ells són cercadors de vins i realment han trobat una partida d'aquesta vi del 2016, per tant és un vi amb fermentació en barrica, amb pells, criança en bota, 6 mesos, més 4 anys d'ampolla. Per tant, és un vi que ja no és jove, és un vi que ja no és frescor, és un vi que és sensacions madures, un cert envelliment, sensacions de pell de taronja i també molt de record com de Montillado, a més d'aquests vins de Jerez, de Montillado i de whisky, és a dir, fugint d'aquestes sensacions més cítriques, més poc de verd, més frescor, d'acord? Un vi especial, un vi perquè descobriu, ens ha fet il·lusió tastar-lo, conèixer-lo i hem pensat en oferir-vos-el. És un vi per beure'l no fred, a la nevera, no 6 graus, sinó 12, 14 graus, 12 graus, d'acord? A nivell de maridatges, aquest vi, penseu que això és un vi secant, és un vi amb aquesta maduresa, evolució, tot això, hem d'anar cap a vins, cap a plats intensos, plats amb textura gelatinosa, greixosa. Anem a dir, un peix, doncs un turbot. Un arròs, doncs per exemple, un arròs caldós, de màndol, per exemple. Aquest tipus de plats. Uns canelons, també. És una mica cap on aniríem. I res, tasteu-lo, coneixeu-lo i em doneu